T'escric davant mateix del riu. El riu més gran que he vist. No t'ho creuries. Un riu ferit. Ferit i atònit. Un riu que no entén res, com nosaltres. Avui no se sent ni l'aigua. No pot ser bo aquest silenci tan intens, tan inesperat. Un silenci que calla perquè no ens vol explicar què passarà ara. Ni un tret. Cap que no sembra amb metralla. Cap aeroplà esborrant segles de paisatge. Destruint el blat a punt de sega. Fent callar la cançó que fa que segar sigui més suportable. Esquarterà l'home amb la traïció de la bomba que no avisa. Fa un sol tebi que ens enganya. T'escric amb pressa, amb la memòria a l'horitzó per recordar-te, nu a l'altra banda, vigilant-lo també amb la por que hi apareguin, sense avisar, els voltors metàl·lics de dues ales. Aprendre-li el tros de cel que li tocava a la merla, a la guatlla, abans que el bosc s'encengui en flames, abans que el foc arribi fins a nosaltres. Aprofito per escriure't abans que la mort ens vingui a recordar a corre cuita que a l'altra banda de l'aigua hi ha preparat tot un exèrcit obsedit, sec, assedegat, tremolant de fúria. Un exèrcit impacient d'ira, esperança. L'exèrcit que un dia va revoltar-se contra la gent a qui es devia. Una fera assassina, a punt per a destruir-nos. A la guait rere cada pedra, de cada sargantana, amb les urpes esmolades, decidida a devorar-nos. T'escric abans que torni, preparat a la trinxera, amb el sol a la carta i la guerra esperant-se al paisatge. Avui, les meves paraules no es convertiran en metralla. No les llançaré encara contra la bèstia que ens atacarà amb la ràbia, el pensament i la mort a la mirada, contra qui ha decidit d'anihilar-nos pel sol fet d'haver triat la llibertat un dia. Avui el sol ens demostra que no aconseguiran debatre ni un sol arbre. Cap ni un dels seus fruits petits i dolços. Ni una casa, ni un sol home. Quan acabi aquesta batalla, agafaré l'arada i ompliré de blat el camp. De cap a cap, d'una banda a l'altra, faré un vi ben aspre. I tot seguit vindràs a buscar-me, ben de pressa.
Arribaré de matinada. I trucaràs a la porta. I despertaré tots els veïns perquè cridaré el teu nom mil vegades, fins que facis un farcell de roba i marxem carrer avall. Abraçats al màxim. Sense límits. A recuperar la vida que ens volíem prendre a canonades. A immergir-nos entre els altres. A reconstruir cada lloc, cada propòsit. A refer el futur. La paraula que els lladres disfressats amb barret d'ull, uniformes i sotanes haurien provat per la força de robar-nos. Sense èxit. Amb tota la violència que sabien. Recomençarem la festa major trencada. De cop, a trenc d'alba, l'aviació ha començat a esventrar la terra. Esclataven mil trossos al paisatge. S'esmicolava el mur de pedra que havia viscut sempre. La pedra. Cada pedra. Cada cos que la defensava. Cada vida. Tot seguit. El terror dels obusos ferint cada cop més la paret ja ferida, escapçant el cos escapçat abans, esclafant cada cap esclafat que trobaven. Quan va arribar reptant la infanteria ja no van trobar cap vida per encegar-s'hi. Només van poder plantar entre cadàvers les tres banderes, embriagar-se amb cada cançó que portaven, encetar la represàlia més ferotge. I marxar, assedegats encara, de poble en poble, per seguir sembrant-hi venjança, mentre la mort es quedava entre nosaltres com a mestressa única de la muntanya, de les cases, de cada cosa estès bocaterrosa, de cada pensament de la gent contra la que s'havia braonat aquesta guerra. Ara, ningú no sabrà si sóc mort, si he esclatat a trossos com la bomba, si he estat la presa inevitable dels gossos afamats que provaven d'encalçar-me, bosc endins, o fet presoner mentre espero d'esquena en un mur el cos torturat, la pena màxima. Si ara marxo camí de l'exili arrossegant-me d'esma entre la neu de les muntanyes, entre els últims trets que guardaven per a nosaltres, tremolant d'hivern en una platja filferrada. Si he acabat afusellat una matinada en un revolt de carretera per un escamot d'injustícia que m'havia anat a buscar perquè sabien que havia aconseguit de tornar a casa. És el final. El final definitiu. Sense futur. Sense esperança.
temps i temps, un any rere l'altre. Ja per sempre, la mort seguirà vigilant el paisatge amb un ull de ràbia i un de venjança. Que no puguem reconstruir el poble, una pedra sobre l'altra, tornar a sembrar la terra, el blat fins a peu de muntanya, recordar cap mot conegut, cap paraula. Qualsevol dia tornaran, només que maduri la primera espiga, travessaran el riu, de matinada, un altre cop. Una barca rere l'altra, amb els mateixos uniformes, les mateixes armes, amb la mirada repetida. Calaran foc al paisatge, esborraran de cap a cap cada brinou d'herba, el bosc d'alzina encara tendre, el raïm jove de la terra, la darrera pedra de la casa, l'últim cadàver. Tornaran, 80 anys després, gairebé els anys d'un segle, perquè no puguem recollir mai el treball que haurem plantat sol que sol, de mica en mica. Tornaran per prohibir que siguem, un altre cop, encara. La mort voldrà seguir la seva inútil vigilància.